Dia 7 de 365, aprenent a tocar el piano. Si em veuen sudadera és perquè he estat avui bastant malalt i per això també no he pogut millorar tant com m'agradaria, però tot i això hem fet la feina que tocava. Hem començat amb escales, practicant el ritme triplet i després fent també el ritme de swing, de blues, amb el lick que vaig mostrar ahir. Després he estat practicant una miqueta aquesta espècie com d'arpeggi, per dir-ho així, de blues per a poder anar construint a poc una cançó que aprendré ara i pronte compartiré un cop la sàpiga tocar. I per últim he estat practicant l'estudi 2, que bé, la veritat simplement he augmentat una miqueta la velocitat i sobretot he afegit el canvi d'octaves, que fins ara sempre tocava la mateixa octava i ara la segona volta la toco una octava més amunt. Així que res, avui no ha sigut un dia de molts avanços, però almenys hem complit. I ens veiem demà.